Això sí. One, two, three, four. Bé, Nadal desperta coses com felicitat, però també tristesa. De fet, blues vol dir trist, per això estem aquí tocant blues. Però d'alguna manera ens hem d'animar, no? Que ho passeu el millor possible. Molts petons. I molt bon any. I que no es morin tants roquers, home. Que no donem la base a substituir-los.